A mi personalment m'agraden més els actes d'inauguració que les cloendes, perquè aquests actes tenen la il·lusió del que vas a veure i de l'imaginar-te com va passar, com van ser les obres que enguany ha preparat el nostre director Vicent Vila. Estic segur, perquè el conec a d'ell prou, que seran les millors que ha pogut trobar dins del pressupost que li han donat des de la Mancomunitat. I a hores d'ara, tant xiquets com majors, ja estarem comptant el temps que falta per a veure la representació que cada un de nosaltres hem triat. Demà dijous, i el divendres, i el dissabte, i el diumenge, tots els teatres dels nostres pobles de la vall que participen en la mostra s'obriran i s'ompliran de xiquets i de majors que, baix la màgia de les titelles, es transportaran a un món desconegut, que per moments es faran ser protagonistes d'algo important que està passant per la nostra imaginació. A mitja il·lusió vos convide a xiquets i a majors de tota la vall a que acudiu al major número de representacions possibles, perquè eixa màgia que se crea, eixa sort, sols es troba, amics, una sola volta a l'any i es troba ací a la Vall d'Albaida. Per tant, eixa sort la tenim de la mà de la nostra Mancomunitat. Per tant, que disfruteu de les representacions a la mateixa il·lusió que tots els ajuntaments i des de la Conselleria de Cultura de la Mancomunitat les hem preparat. Gràcies a tots. Bon dia. En primer lloc, vull agrair, en nom de la Fundació Bancaixa, l'esforç que la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida inverteix cada any en l'organització i posta en marxa d'aquest event. Gràcies també, en aquest sentit, a totes i cada una de les persones i entitats que col·laboren en l'organització de la mostra, que és ja tot un referent cultural i artístic de la comarca. Per a la Fundació Bancaixa és una satisfacció donar, una vegada més, el nostre suport al Festival d'Arts Escèniques més antic de la Comunitat Valenciana, amb l'objectiu d'explorar totes les possibilitats escèniques d'un art tan particular com el de les titelles. Aquest any, diverses companyies de titelles valencianes es reuniran en aquesta comarca per a presentar els seus espectacles, però, a més, el festival dona cabuda a altres companyies nacionals i internacionals. Anem a tindre l'oportunitat de gaudir de l'ingeni de companyies d'Àustria, Eslovènia, Argentina o Cuba i també de Castella i Lleó, País Basc, Balears, Catalunya, Andalusia, Múrcia o Madrid. En total, 21 companyies diferents desplegaran les seues creacions en 17 localitats i prop de 40 representacions que convertiran aquests dies el festival en un punt d'encontre. La Fundació Bancaixa té com una de les seues principals línies d'interès la difusió i el foment de la cultura i la mostra de titelles de la Vall d'Albaida té plena sintonia amb aquests objectius, amb activitats que sorprenen i acosten la màgia dels titelles tant al públic més jove com adult i amb una oferta que suposa una alternativa d'oci de primera qualitat. Sols vull, per tant, animar-los a que vagin a les actuacions i que les disfruten. Estem segurs que seran tot un èxit. Moltes gràcies. I enguany tenim 3 espectacles per a adults que venen d'Argentina, de Portugal i d'Àustria. És una edició que, com comentava abans Raül, que reuneix a 17 poblacions, 21 companyies de tot el món, 6 grups estrangers, Argentina, Àustria, Anglaterra, Cuba, Eslovènia i Portugal. N'hi ha 8 comunitats autònomes, perquè també ho sabeu que tenim una ajuda del Ministeri de l'INAEM, que vol que les titelles espanyols roden per així, i al final 40 representacions, exposicions, tallers i altres activitats.
Així que per part de la Generalitat Valenciana tenim avui a José Alfredo Pellicer, que és el director territorial de Cultura de València, que ens donarà alguna norma. Gràcies. En esta molt breu intervenció meva vull simplement destacar 3 característiques que d'esta mostra jo estime més rellevants. La primera, la seva àmplia temàtica. Les titelles ocupen en dret propi un lloc en les arts escèniques, en possibilitats narratives infinites, sorprenents, donant lloc a un ampli espai creatiu que comprèn des de la recreació d'obres clàssiques, diríem així, front al costat de la presentació de textos més actuals, seguint una temàtica més tradicional o seguint una temàtica molt més transgressora, com acabem de veure, i també per a públic tan adult com per als menuts. En el seu segon punt m'agradaria fer referència al seu caràcter obert i popular. Durant aquests 5 dies, del 9 al 13, s'han organitzat dia Vila fa un moment 40, jo tenia replegats uns 34 actes en 18 municipis de la Vall, començant avui per este auditori i recorregant diferents sales, teatres, auditoris, municipis de tota la Vall, representant obres essencialment per a un públic familiar. Tot això es realitza en horaris diversos per a una major afluència de públic i a uns preus, com estava comentant abans en Violeta, absolutament insignificants o completament populars, diríem així. I la tercera reflexió que m'agradaria fer és el seu component internacional, que està a la vista, i la seva llarga tradició, que també està quan estem referint-se a l'edició que fa 27. Enguany, Argentina, Àustria, Cuba, Eslovènia, Gran Bretanya, comunitats espanyoles com Balears, Castella i Lleó, Múrcia, Madrid, la comunitat basca, Catalunya, Andalusia, Galícia i València, lògicament, fan veure que aquest certamen organitzat per la Mancomunitat és ja, segons s'ha ressaltat fa un moment, un festival més antic de totes les arts escèniques de la comunitat i m'agradaria dir, a la llum de lo que Horacio m'ha descobert fa un momentet, que possiblement tal vegada el secret de les titelles és poder dir allò, dir o no dir, allò que la veu, a viva veu, resultaria molt difícil o inclús molt incorrecte. En aquestes paraules desitge el major èxit a aquesta edició número 27 de la mostra de titelles i a la seva permanència en el món cultural perquè ens continua permitint disfrutar d'aquest espai creatiu d'àmplia temàtica, com dia, obert i popular, i ja sens dubte un referent artístic reconegut internacionalment. Enhorabona a la Vall i a l'equip tècnic i a l'equip artístic que fa possible aquesta mostra, i a tots vostès moltes gràcies per la seva amable atenció. Parlant de la web, per a mi és un orgull i un honor haver pogut formar part d'aquesta història de la mostra i estic molt content de com ha quedat. En primer lloc, el que volíem era una web clara, lluminosa i directa, senzilla, on la gent poguera trobar la informació de manera ràpida, que no s'amagara res. Entonces, bueno, el primer que trobem és una pàgina principal on teniu una presentació i un petit vídeo i una capçalera dalt que mostra imatges tant d'obres de teatre de les titelles de 3 anys com de la comunitat de la Vall d'Albaida. I ahí encontreu aquesta presentació. Després tenim l'apartat notícies. Com vegeu, és molt fàcil anar accedint a les diferents parts. Tenim la primera notícia que han col·locat i és molt fàcil de llegir i de navegar. També estan totes les notícies vinculades a aquest tipus de coses de Facebook i per estar un poc en les xarxes socials i, com sabeu, marejar-se per allí, que hi ha molta gent que ara mateix consulta aquestes pàgines i la veritat és que funciona molt bé. I després tenim una part expressament per a l'edició d'enguany, la de 2011, que anirà actualitzant-se, on podeu veure la presentació d'aquesta edició, el cartell, un parell d'imatges, i després tenim un submenú que també és molt breu i molt clar, on teniu la programació, que aquesta és una de les parts més importants de la web,
on podeu veure a través de cada dia de la mostra les diferents obres que tenim. Llavors, simplement punxant en una de les obres, per exemple, aquesta primera, apareix aquest desplegable on podeu veure la informació de l'obra, la imatge i també el dia, l'hora i la sala en la que es fa. I això en totes les obres, així també es podrà filtrar per dia, per ciutat, podeu consultar només les obres d'una ciutat, només les obres que es fan en un dia en concret. I després també tenim una galeria que la de l'edició enguany encara no està activa perquè encara no tenim fotos, són les fotos que estem fent avui, per exemple, i ja les pujarem quan passi la mostra. I també tenim un apartat expressament per als nostres patrocinadors que estan ahí, amb els links directes a les seues pàgines web per a que podeu consultar-les, la gent que vulgui. I també, dins d'aquesta mostra, el jurat i els premis, que evidentment encara no tenim les companyies premiades, un programa en PDF, que és el programa d'enguany, que per que tothom pugui descarregar-se'l, i els crèdits de la mostra. Després, on hi estem tots els que han col·laborat. El següent apartat que trobem és l'apartat històric, que també és molt important perquè el que serà és un recull de tota la història de la mostra. Així teniu molta informació gràfica, que també era molt important per a que pugueu consultar-la, amb moltes fotos. I després també tenim aquell apartat de la part dreta que anirà creixent perquè estem actualitzant la base de dades i serà un històric de les mostres que hi ha de cada edició. Per exemple, la de 2010 sí que està activa, la de l'any passat, i tenim la mateixa estructura que en la d'enguany, però en l'edició de l'any passat. Per tant, una volta l'usuari ja coneix l'estructura, és molt fàcil manejar-se per ella. Tenim la programació de l'any passat també per a veure les companyies que van vindre, la seva informació, i d'aquesta sí, la galeria, una galeria d'imatges on estan les fotos de la mostra. I el que ja coneixeu, els patrocinadors de cada edició també estaran disponibles per a consultar, el programa, jurat i premis, i els crèdits també de cada edició. I per últim, per a tancar un poc, l'apartat d'informació i contacte, on trobem la informació de la Mancomunitat, uns enllaços d'interès, la fitxa d'inscripció per a les companyies i un mapeta per a que la gent trobi la Vall d'Albaida i sàpiga des d'on es fa tota aquesta mostra. I crec que ja està, invitar-vos a que la visiteu, que és com de veres es coneix una web. Moltes gràcies. Quan arriben aquestes fetges, quan arriba el mes de novembre, la Mancomunitat i la nostra comarca és vist de gala. I és vist de gala perquè programem cada any algo que per a nosaltres és un tresor, que és l'activitat cultural més important que fem al llarg de l'any en la nostra comarca, la Mostra Internacional de Titelles. Sempre ho hem dit, és una mostra que té un caràcter internacional, però que té una vocació comarcal. I per això precisament és un tresor que tenim que cuidar, que tenim que mimar-lo, que tenim que estimar-lo, conforme l'estimem tots els que avui estem ací. Són moltes les persones que al llarg d'aquests dies vindran a la nostra comarca, de fora d'ella, precisament a veure activitats com la de les Titelles, una art escènica diferent, però que estem adaptant-la i estem treballant-la per a que puga ser no sols contemplada per la gent més menuda, sinó també per la gent i per al públic adult. I per això cada vegada programem més activitats per a adults. Com dia, és molta la gent que vindrà de fora de la nostra comarca i si venen és precisament per algo que en aquesta comarca sabem fer molt bé, que és tindre qualitat i tindre aquesta internacionalitat. El mateix que han fet les empreses de la Vall d'Albaida estem fent en la mostra de Titelles. A mi m'agradaria avui fer una crida també a que qualsevol de les aproximadament 100.000 persones que viuen en esta comarca puguen acudir qualsevol dels dies que n'hi ha programació de Titelles des d'avui i fins al pròxim diumenge a aquestes activitats que tenen al costat de sa casa, que tal vegada facin que es riguen un rato, que disfruten, que olviden els problemes i que hem preparat des de la Mancomunitat tots, no sols el Departament de Cultura, sinó tota la Mancomunitat en estima i en cura per a que puguen vindre a veure-les. I les tenim al costat de casa. La mostra està més viva que mai. Enguany ho hem vist. Hem presentat
una pàgina web que jo crec que era algo necessari per a donar a conèixer no sols el que programem al llarg de l'any, sinó també tota aquesta història de 27 edicions de la Mostra Internacional de Titelles. Fem sempre referència a aquests inicis de la Mostra Internacional de Titelles, a aquest grup Bambalina, que és el que va iniciar i va potenciar el que són les titelles de la nostra comarca. I precisament basant-se en algo tan nostre com són les titelles que van néixer aquesta Mostra Internacional, precisament del grup Bambalina Titelles, del qual també Vicent Vila, ara com a director, formava part, tenim que creure's aquesta Mostra Internacional de Titelles, tenim que exportar-la, tenim que fer que els nostres ciutadans vinguin a veure-la. Jo simplement reiterar el meu agraïment a tots els que han fet possible aquesta Mostra Internacional de Titelles, cridar de nou a que la gent puga vindre a veure qualsevol de les activitats, exposicions, tallers o qualsevol de les representacions i dir-los que la Mancomunitat seguirà mimant este tresor que tenim, que és la Mostra Internacional de Titelles. Moltíssimes gràcies. Gràcies per vindre un any més i que disfruteu de la mostra i dels titelles. Adéu.